Aquest 23 de desembre s'ha inaugurat la seu social del Catalonia Talent, al carrer Avenir 12 de Barcelona, un espai que compartirà amb l'entitat editora, la Fundació Impulsa Talentum i la Welcome Talent Society. A la inauguració hi va assistir la consellera de Presidència del Govern de la Generalitat, Meritxell Budó, que ha compartit debat amb el fundador del mitjà, Bru Recolons, i el director del mateix, Albert Torres. Hi han assistit, entre altres, Mercè Chacón, directora general de Planificació del Departament d'Empresa i Coneixement, institució necessària per la gestió del talent i la vinculació empresarial i universitària. Hi ha assistit també Lluís Rovira, CTO de Protofy, exemple d'empresa tecnològica, tema que esdevé un dels puntals del Catalonia Talent. Acompanyant la consellera Meritxell Budó, assistí Ignasi Genovès, director general de Mitjans de Comunicació, que celebrà la inauguració del mitjà com a exemple d'eina per a la promoció del talent. De l'àmbit ramader hi assistí Salvador Vergés, responsable d'un dels projectes de més creixement del territori. I del sector del cava ens acompanyà Xavier Roca. L'àmbit cultural i musical el va representar el cantant Haldor Mar, que va amenitzar la inauguració amb un parell de peces. Entre els convidats que durant la tarda passaren pel mitjà hi havia Guillem Recolons, expert en marca personal i publicista, i Genís Roca, CEO de Roca Salvatella, que pogueren conversar també amb Xema Chaqués i Laura Conejos, responsables d'innovació de la Welcome Talent Society. La Susanna Guardiola, cineasta nominada als Premis Goya, i el pintor Pere Piqué aportaren el punt de vista cultural. De l'àmbit de noves tecnologies ens acompanyaren Albert Latorre, fundador d'Innonium, Francesc Romanyà, de Boloberri, i Jordi Garcia i Joan Carles del Mar, responsables de tecnologies de la informació i comunicació de la Welcome Talent Society, a més del periodista Eduard Berraondo. La seu del Catalonia Talent es troba al carrer Avenir 12 i vol esdevenir centre neuràlgic de la comunicació, innovació i impuls del talent català. As you're writing your own history, it's your life. 'Cause tomorrow, yes tomorrow, there's no way to know what you'll have. Through the mist you must keep going strong. Carry on. El Catalonia Talent és el mitjà audiovisual que neix per ser el punt de trobada de la innovació, de l'emprenedoria i del talent a Catalunya. És important i és necessari que canals com el vostre emergeixin, perquè també és important explicar a la ciutadania allò que passa en el nostre país i que de vegades queda tapat per aquest dia a dia i aquesta voràgine de tota aquesta pandèmia que estem patint, i crec que és important que es pugui aflorar aquestes bones notícies de les que parlaves, explicar que a casa nostra s'està generant talent de manera continuada i que cal, per tant, donar-li veu, posar-li cara també en aquest talent i que la ciutadania del nostre país conegui què s'està fent, perquè realment jo crec que això també ens traslladarà a tots aquella sensació de dir, ostres, som en un país on val la pena viure i on val la pena treballar i on val la pena seguir apostant per continuar sent el que volem. Herois són aquells que salven vides i ningú se'ls mira. No són famosos ni